Hola, bones tardes a tots els que mirau BNTV. Simplement, dintre del que és el cicle dedicat al sector quinari que estem fent en col·laboració amb l'Ateneu de Mur, explicar-vos que el passat dia 27 va realitzar una conferència emmarcada dins aquest cicle, en el qual van tractar alguns dels elements importants que he estudiat a la meva tesi doctoral en relació, primer de tot, el fi d'un model econòmic, un model econòmic era específic de Menorca i que es caracteritzava per un equilibri intersectorial entre el camp, la indústria i els serveis, bàsicament el turisme. Llavors aquí vam parlar de com a la dècada dels 80 aquest equilibri es romp i a partir d'aquí van traçar les pautes que desenvolupa la meva tesi doctoral en relació a un nou model econòmic per Menorca. Vam veure, segons les dades que vaig oferir, com el sector turístic avui en dia és el que és més puixant dins l'economia de Menorca, amb al voltant d'un 80% del PIB. I, per tant, un cop vist això, van veure com, lo important és veure com hem de fer aquesta terciarització, és a dir, ja que el sector serveis és el més important en el nostre PIB, veure de quina forma es pot crear major valor afegit a través de sectors quaternaris, les noves tecnologies de la informació i comunicació, i el sector quinari, que engloba, és un sector transversal, que engloba molts elements com la gestió dels talents, la formació, serveis sociosanitaris, culturals. Dir-vos i convidar-vos a tothom que si esteu interessats en conèixer com és el sector quinari, què realment inclou i de quina forma se pot interconnectar dintre l'economia menorquina per crear més sinergies i crear un producte amb major valor afegit, us convid a les pròximes taules rodones que formen part d'aquest cicle, que tindran lloc els dies 12 de 9 i 27 de març. La primera taula la dedicarem en el voluntariat social, la segona en el voluntariat cultural i la tercera veurem l'activitat empresarial relacionada amb el sector quinari. Que us convido a tots, tant els que ja heu vingut com els que teniu curiositat i encara no heu pogut accedir, a venir a l'Ateneu.